Vendi command. Quatre parets, tres tags i un final. Comencem amb la cama dreta. Comencem amb la dreta fent un roc davant i un roc darrere. 7 i 8 i roc davant. Roc darrere, roc a la dreta, mitja volta i un temps. Repetint el mateix amb l'esquerra. Roc davant, roc darrere, roc i mitja volta, temps. Amb la cama dreta, pas mitja volta, pas un quart de volta i un kick dolce stomp hold. Amb la cama esquerra farem triple endavant i un roc, triple endarrere i un roc, i una volta militar amb l'esquerra. Pas, mitja volta, i un kick, dolce, stomp hold. Amb la cama dreta farem triple endavant i un roc, i mitja volta amb una dreta, triple step, pas, mitja volta, dos kick, ball, cross, kickball cross. Amb la cama dreta, un roc, mitja volta, un roc mitjà, roc davant, roc darrere, pas mitja volta i stomp, stomp. Fem aquesta paret. 7 i 8, roc davant, roc darrere, un roc i mitja volta. Repetim una esquerra, roc davant, roc darrere, un roc i mitja volta. Amb la cama dreta, pas, mitja volta, pas, un quart, un kick, bolche, stomp, hold. Amb la cama esquerra, triples endavant, triple step davant, un roc, un triple step darrere i un roc darrere. Ara farem una volta militar amb la cama esquerra, cap a la dreta, pas, mitja volta, i un altre cop, kick, bolche, stomp, un hold, un temps. Amb la cama dreta fem triple endavant i un roc, mitja volta cap a l'esquerra, fent triple step. Dreta, pas, mitja volta, dos kickball cross, kickball cross, kickball cross. Cama dreta, continuem fent un roc, mitja volta, pas, mitja volta, amb la cama dreta, roc davant i roc darrere, roc davant i roc darrere, pas, mitja volta, dos stops, stop, stop. Aquí ens tocaria fer un tap. 16 temps, anem a fer-ho. Davant, juntem, darrere, juntem, darrere, juntem, davant, juntem, al ball, 2, 3, 4 i una volta, i continuem una per cop al ball. Comencem. Roc davant, roc darrere, un roc i mitja volta amb l'esquerra. Roc davant, roc darrere, i un roc i mitja volta amb la cama dreta. Pas, mitja volta, pas, un quart d'un kick, bolche, stomp, hold. Amb la cama esquerra, triple endavant i un roc amb la dreta i un triple darrere i un roc. Una volta militar amb l'esquerra. Pas, mitja volta i un kick, bolche, stomp, temps. Triple amb la dreta i un roc, mitja volta amb la dreta, triple step, pas, mitja volta, dos kick, cross. Un roc, mitja volta, roc davant i roc darrere, dreta, pas, mitja volta, dos stomps. Fem aquesta paret també. 7 i 8, roc davant, roc darrere, un roc i mitja volta. Roc davant i roc darrere, un roc i mitja volta. Amb la dreta, pas, mitja volta, pas, un quart i un quin, dos, xest, stomp, cola esquerra, dreta. Davant, darrere, i un roc nou de mitat, pas, mitja volta, i un kick, ball, chest, on hold, triple endavant, i un roc, mitja volta, amb un triple step, pas, mitja volta, kick, ball, cross, roc, mitja volta, roc davant, i roc darrere, pas, mitja volta, stomp, stomp. Aquí venen dos tacs en els mateixos, de 16 temps, anem a fer-los. 7 i 8, davant, darrere, darrere, davant, al ball, 2, 3, punta, un rolling ball, i el mateix, davant, darrere, darrere, davant, al ball. I aquesta paret la farem al final, perquè només és un ball que té 4 parets. 4 parets i es pot a les 6 hores i a les 12 hores. Al final és davant, darrere, darrere, davant,
Vas llarg per saludar. I s'acaba així el ball. I m'ha provat la música. Sí, sí, sé, un treball. Tots. Amb l'esquerra. Pas mig volta, pas mig volta, pot ser un cop, triple davant i un cop, triple endarrere i un cop, prova de gritar, triple just un cop, triple davant i un cop, mitja volta, pas mitja volta, cross, prop davant, prop darrere, pas mitja volta, darrere, darrere, davant, baix, i s'acaba.